Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gloria Fernández és ja oficialment la nova padrina de la Setmana Santa de Gandia. La Universitat d'Estiu de Gandia compleix ni més ni menys que 40 anys. Primer dia del nou exercici per a un dels col·lectius més importants de Gandia. En referim a la Setmana Santa, que malgrat estar en ple mes de juliol, ahir oficialitzava el que sense dubte és el tret d'eixida de les seues activitats. I ho feia amb una pregunta que és tot un clàssic. Gloria, accepte ser la padrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Crist Resucitat per a l'any 2024? Sí, acepte. Era l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, que demanava protocolàriament i de manera pública, davant els membres de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, que Gloria Fernández Català siga la seva representant per a l'exercici que ara s'inicia, com a padrina i cambrera del Crist Resucitat. Amb este nomenament, Gloria Fernández es converteix així en la segona dona en la història de la Germandat de la Santa Faç a ocupar este càrrec. Fernández compta amb una àmplia trajectòria dins de la Setmana Santa de Gandia, com a germana major de la Germandat de la Santa Faç durant els últims 8 anys. També, en 1999, va ser nomenada cambrera d'esta germandat quan el seu home, Vicente Puchol, ostentava el càrrec de germà major. Fernández acceptava visiblement emocionada el càrrec de padrina de la Setmana Santa de Gandia 2024. Para mí, hoy es un día muy especial. Un día en el que me invaden una mezcla de sensaciones, de nervios, de ilusiones, de sueños, todos ellos formando uno solo. Pero al mismo tiempo también me invade un sentimiento de responsabilidad por cuanto que el cargo que voy a ostentar así lo requiere. El president de la Junta Major, Emili Ripoll, feia un repàs dels mèrits de Glòria per a ocupar el càrrec en un any que pensava que anava a ser sabàtic després de finalitzar el seu mandat com a germana major de la Santa Faç. Iniciem tots junts un nou camí al teu costat en la vesprada d'avui i en el que comptaràs amb tot el suport d'esta Junta Directiva, de la teva família, del teu home Vicent i del teu fill Álvaro, que de segur que estaran sempre per ajudar-te. També de la Corporació Municipal, però sobretot dels confrares de les 18 germandats, en definitiva, de la nostra ciutat. Un nou camí on podràs aprofundir en el coneixement del nostre col·lectiu, la seva història i el seu arrelament en la societat civil de Gandia. Un camí que tots vosaltres esperem pugues disfrutar-lo, però sobretot, viure-lo. Per la seva part, l'alcalde de Gandia posava l'accent en la importància que té i que continua adquirint la Setmana Santa de Gandia. I d'ahir l'important paper que representarà Gloria Fernández com una de les màximes protagonistes de la festa. La Setmana Santa de Gandia també és una celebració teixida a base d'emoció i d'il·lusió. Una celebració que es tanca sempre el diumenge de Glòria. El diumenge de Glòria de 2024, si m'ho permeteu, serà el de més glòria que mai, amb un missatge tan universal i necessari que no pot deixar indiferent ningú. El de l'esperança en l'amor i la vida com a instrument per a superar el patiment de les injustícies. Gloria, eres una persona molt coneguda i reconeguda en la Setmana Santa de Gandia, per el teu tarannà i per la teua extensa trajectòria. Avui, tot un emblema de la cultura de Gandia, com és la Universitat d'Estiu, ha complert ni més ni menys que 40 anys. I ho feia amb una conferència inaugural de prestigi, a càrrec de la famosa oncòloga Anna Lluch, una ponència que tenia lloc als jardins de la Casa de la Marquesa de Gandia.
Abans, no obstant això, obria les seues portes l'exposició UEC 40 cites de la cultura, una mostra comissionada per Lluís Romero i Joan de l'Alcázar, que recorre la història estiuenca d'esta universitat a partir dels que hi han estat els seus protagonistes, com es recordava el mateix Lluís Romero. 40 anys d'història que no volen que es quede ahí, sinó que responsables de la UEC pretenen impulsar de diferents formes per a que tinga el seu futur assegurat. I ja estem de nou, altra vegada, amb missatges electorals, ja que ahir mateix començava de manera oficial la campanya de les generals. Precisament avui, en Telesafor i també en Ràdio Gandia Ser, els hem ofert el primer debat organitzat per Ràdio València i el periòdic El País en la Comunitat Valenciana. Una cita en la que han participat la gandiana Diana Morán, pel Partit Socialista, Esteban González Pons, pel PP, Carlos Flores, de Vox, i Àgueda Micó, de Compromís Sumar. Tots ells han explicat algunes de les línies bàsiques del programa electoral de les seues formacions sobre diverses qüestions, com era el cas de Morant i Pons. Bueno, el catastrofismo del Partido Popular es mentir. Señor Pons, ¿cómo vamos a creerle? Sabemos ya lo que hizo el último verano, que fue pronosticar esa catástrofe económica que iba a sufrir nuestro país. Mientras que el gobierno salió con el mayor escudo social precisamente para que no la tuviéramos. La ministra Morant no le están aconsejando bien en este debate porque ella es la última que debería sacar el tema de mentiras, teniendo como candidato al político más mentiroso de la historia de España a la presidencia del gobierno. Y en segundo lugar, la última que debería mencionar el tema del recorte de las pensiones, teniendo de candidato a presidente del gobierno a uno de los políticos españoles, de los pocos que han votado por la congelación de las pensiones. També han donat compte del seu parer en matèria laboral i de violència de gènere, Micó, de Compromís Sumar, i Flores, de Vox. Jo crec que este govern, estos quatre anys, han hagut coses positives i coses no tan positives. Vull ficar damunt la taula que ha hagut una reforma laboral consensuada i dialogada que ha sigut un pas important per a la defensa dels interessos i dels drets dels treballadors i de les treballadores. Des de luego, en matèria de violència contra les mujeres, nada ni nadie va a callar a Vox. Lo que las españolas necesitan no son discursos ni ideologías, no son puntos violeta ni bancos de colorines en los parques. Lo que las españolas necesitan para estar seguras son unas fronteras bien guardadas. Jonathan Carvila té 33 anys i el pròxim diumenge, a les 19 hores, celebrarà la seva primera missa en l'església Sant Francesc d'Assís de la seva localitat natal, Oliva, després que el passat 24 de juny fora ordenat sacerdot junt a altres tres joves. L'esport sempre està present en la seva vida, en concret practica el triatló. De fet, va descobrir la seva vocació de ser cura quan, mentre estava d'Erasmus en la ciutat francesa de Montpellier, com a estudiant del grau d'Educació Física, va faltar el seu iaio i va anar a una capella a resar. Això tot va començar a Mallorca, un primer any que vaig fer a la universitat en l'any 2009, i allí, en la mort del meu abuelo, pues, vaig anar a una capella a resar i posant-me de genolls i plorant davant de Jesucrist, pues, vaig sentir una pau interior i com si una veu em diguera: estigues tranquil, que el teu abuelo està en companyia meva. Entonces, pues, va ser un poc el despertar de la fe adulta i això, pues, vaig anar descobrint què era allò que m'havia passat, pues, llegint un poc l'Evangeli, intentant anar un poc a missa, anar descobrint un poc, no, la fe cristiana que el nostre ambient porta. Assegura estar vivint una gran experiència personal i de fe i que seguirà bussejant en el que considera un oceà immens de riqueses impressionants que no s'esgota, i convida a qui ho desitge a acompanyar-lo este diumenge en la seva primera missa. Serà una cosa immensa la que vos convida a tots a vindre a l'Estat de l'Esprà, no podeu faltar, i donar gràcies a Déu per aquesta vocació que ha eixit del poble d'Oliva. Una vegada més, turisme i esports van agafats de la mà per mostrar Gandia i totes les seues rutes senderistes a les diferents persones que ho desitgen. I esta vegada ho fa a través d'una nova edició del Levántate Corriendo que organitza el Club de Córrer el Garbí. Esta iniciativa, pensada per fomentar l'esport, la cultura i el turisme a la capital de la Safor, es suma als exitosos esdeveniments esportius que el club ja organitza, com la mitja marató i la 10K Ciutat de Gandia i també la Sant Silvestre. Segons ha assegurat la regidora de Turisme,
Turisme de l'Ajuntament de Gandia, Balbina Cendra. Este és un producte que és un exemple de la feina que s'està fent des de Turisme amb els clubs esportius. A més, Cendra també confirmava la bona salut d'aquest esdeveniment turístico-esportiu, esmentant l'augment del 25% de participants, on la majoria són turistes. El Levántate Corriendo, que és el que anem a presentar avui, és una iniciativa que ja du molts anys fent-se i és una iniciativa esportiva, com estem dient, però des de fa un temps turística, una iniciativa que hem dut tant a fires, que hem treballat en difusió, que hem estat coordinats amb el Club de Correr el Garbí, al nivell de que ens comenten que l'activitat inclús ha tingut un increment d'un 25%, que estan sobre les 470 persones en el 2022 i que la gran majoria d'elles van ser turistes. Durant els mesos de juliol i agost, tothom que ho vulga pot gaudir d'entrenaments de carrera guiats per membres experts del club, recorrent les zones de la Marjal i la platja de Gandia. La presidenta del Club de Córrer el Garbí, Lourdes Vidal, afirmava que el preu d'aquesta activitat és de 4 euros per prova o de 11 si es paguen de cop les 5 rutes que tenen lloc el 8, 15 i 22 de juliol i el 5 i 19 d'agost. Les inscripcions es fan en els moments previs a les eixides de les diferents rutes. És una activitat que consisteix en fer unes rutes guiades fent esport, és a dir, correguent, unes rutes guiades per als paratges naturals de Gandia. Donem a conèixer els ullals, donem a conèixer les marxals, donem a conèixer també l'alqueria del Duc, les platges, la platja de la Huit, és a dir, els corredors tenen l'oportunitat de córrer per paratges estupendos que tenim a la nostra ciutat. Tancava la presentació el regidor d'Esports del Consistori Gandia, Jesús Naveiro, assegurant que aquestes eixides estan preparades per a tots els públics, siga quin siga el nivell de preparació de cadascun dels participants. No seran ritmes que requereixen d'una excessiva preparació física, que aquestes curses estan obertes per a qualsevol persona i que no pare, que no es vega un poc el prejudici de no voler participar alguna persona perquè es pense que el ritme de carrera va ser molt alt. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertits en cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.